Vocabulari en català de l'escola. Hola a tothom. Benvinguts al nostre vídeo de vocabulari sobre l'escola en català. En aquest vídeo, explorarem algunes de les paraules més importants que potser necessiteu saber si esteu estudiant a una escola de Catalunya o simplement voleu millorar el vostre vocabulari en català. Aprendràs termes relacionats amb l'escola, com ara professors, estudiants, classes, deures i molt més. Així que no dubteu a prendre notes i practicar el que apreneu amb nosaltres. Comencem? L'escola. Els apunts. La carpeta. El company o la companya. El professor o la professora. Els deures. L'alumne. La classe. L'aula. El llibre de text. El grup. Les proves. L'estoig. L'excursió. L'assignatura. L'examen. Les tasques. Les notes. L'exposició. La biblioteca. L'esport. L'escola primària. L'escola secundària. La universitat.